Hola, molt bona nit, benvinguts i benvingudes a una nova conversa sonora, tant els que esteu aquí al casal de Torreblanca com els que ens esteu veient en streaming des del YouTube, que de fet per això ara estàvem en aquest moment de pausa, que la gent pensava no comença. No, és que recordeu que per sort hi ha molta gent ja que ens pot acompanyar en directe, però també ens estan seguint des de casa. Aquest és un cicle que vam començar ja l'any passat i que reprenem ara el 2021, que estem molt contents de tornar a reprendre aquestes converses sonores i que una mica el que volen fer és posar en valor el talent musical que hi ha a la ciutat, que és que n'hi ha moltíssim. Avui ens acompanya una de les veus pròpies del flamenc, i jo diria no només aquí, sinó a fora, internacionalment. Un músic que ha fet del cante i del sentiment la seva marca musical, que a més està molt compromès amb la ciutat i que jo crec que ha espremut els límits del flamenc. Després li preguntarem fins al límit, perquè de fet l'ha combinat amb nova cançó, l'ha combinat amb copla, l'ha combinat amb habanera. No sé, jo crec que com que diuen que la música és el llenguatge universal, el Pere Martínez és un dels seus grans exponents. Per tant, un aplaudiment pel Pere Martínez i pel Marc López. Moltes gràcies. L'octavador el tenim?
han fet al bosc, que no hi ha arbre. L'hivern no tindrem foc, ni a l'estiu lloc on aturar-nos. Si fos, ompliu de vida al redor. Sense llenya i sense peixos ens caldrà cremar la barca, llaurar blat entre les runes i tancar amb tres panys la casa. I deieu vostè, si no hi ha pins, no es fan pinyons, ni cucs, ni ocells. Pare, si no hi ha flors, no es fan abelles, cera ni mel. Pare, que el camp ja no és el camp, aquí, monstres de carn amb cucs de ferro. Pare, no tinguem por, digueu que no, que jo us espero. Pare, que estan matant la terra. Ai, pare, deixeu de plorar, que ens han declarat la guerra. Ens han declarat la guerra, que ens han declarat la guerra. Pere, molt bon vespre. Igualment. Com estem? Bé, molt bé. Clar, jo t'he de dir que ara el Marc m'acaba de posar en una situació molt complicada, perquè com que ara em assec jo amb aquesta cadira després del que ell acaba de fer amb la guitarra, vull dir, m'ha posat molt difícil, hauríem d'haver començat al revés, això. Com estem? Bé, molt bé. Escolta, hem començat escoltant aquest Pare, que em sembla que forma part d'un projecte en el que ara estàs molt ficat. Per què hem començat amb aquesta cançó? L'hem començat amb aquesta cançó perquè és representativa d'una part del que volem fer amb el Marc, que és juntar en un mateix repertori cançons catalanes i cançons flamenques. Llavors, amb aquesta hem versionat aquest tema del Serrat i l'hem fet molt nostre, llavors creiem que ja és un bon producte del que volem mostrar. Clar, tu, quan dius barrejar cançons catalanes amb el flamenc, se t'escapa com un somriure així, perquè, clar, molta gent li explotarà la neurona en sentir això, no? Això passa que a vegades creiem que el flamenc no pot casar bé amb cançons, doncs això, com el Pare de Serrat, que tu que vas a demostrar, bueno, el Marc i tu que vas a demostrar que, òbviament, que casen i casen de meravella. Sí, hi ha molt aquesta idea del flamenco com algú molt tancat i molt ubicat en el seu lloc i fora d'aquí, no? Com no és flamenco, no? Hi ha una qüestió amb el flamenco tradicional, que de l'ortodoxia, de qualsevol estil, no? Com pot ser qualsevol estil que estigui
barrejat amb el folklore, amb una identitat d'una cultura. Hi ha l'ortodòxia, però després, com totes les músiques, doncs després tenen ajuntar-se amb altres i funciona. Bueno, clar, és que en el fons la història de la música, ja me'n recordo que en parlàvem en aquell mateix escenari amb l'Anna Luna, que ens deia, diu, és que la història de la música, en el fons, són tradicions que es van barrejant entre elles, no? I que totalment van creixent, van sumant, no resten, totalment, en cap cas. No? El flamenco mateix és una barreja de la cultura àrab, de la cultura andalusa, castellana, jueva, sud-americana. S'ha anat fent el repertori flamenco mitjançant aquestes adopcions, agafant, no?, d'altres cultures, cançons i harmonia, melodies. I ara sembla com que quan es va cristal·litzar tots aquests estils i aquest gènere, ja no es permetia, ja no es permet més, no? Clar, és com això és el flamenc i ja està, d'aquí no el podem treure. Clar, clar. Però és irònic. Sí, és una mentida total. Clar, sí, absolutament. Sí. I ara dèiem que era pare, forma part, t'ho has dit molt modestament, dius, no, pare, ja estem prou contents, no?, per mostrar-lo aquí en públic, per poder fer-lo sonar, però entenc, per tant, que hi ha moltes més altres cançons. Sí. Què hi sentirem? Es pot ja dir alguna cosa amb quins sí temes esteu treballant? Estem treballant amb el pare de Joan Manuel Serrat, Vida de Lluís Llach, oh, i El que volen aquesta gent, de la Maria del Mar Bonet. Caram, no us hi heu posat per... Mira, estació, ostres, no us hi heu posat per poc. No, hem anat ja de cabeza. I això serà un treball que veurà... O sigui, serà un disc, serà un projecte que portareu per sales... Sí, serà un projecte que portarem per sales i perquè la gent ho pugui escoltar i poder saber de què va, farem una gravació de 4 o 5 temes i els publicarem, no sabem si els publicarem d'un en un o tots de cop, però per donar una mica de publicitat, en el sentit de que la gent ho pugui sentir i ho pugui sentir a casa i veure de què va. Bueno, és que ara és bàsic, no? Jo crec que la pandèmia també, sí, que hem trobat a falta tant això que estem fent avui, que és poder gaudir de la música en directe, però, clar, havíem de tirar de gravacions i del digital, i que si no ho tenim enregistrat, també... Des de casa molta gent et devia dir on et podem sentir, Pere. Sí. És que passa això, que anem amb el Marc i fem concerts i després ens diuen on podem sentir això que... Primer, hi ha disc? No hi ha disc. Vale, però on ho podem sentir? No, tampoc. És com, ostres, aquí hi ha un fallo. Aquí tenim un fallo de màrqueting, hem de començar a posar-hi, no? Totalment. I hem dit, Marc, fem-ho, no? Sí, anem. I quan fa que esteu ficats amb això? Això, res, la idea de realment portar-ho cap aquí és de mesos. El que passa és que ens coneixem des de fa temps i aquests temes alguns els hem fet ara per aquest projecte, però alguns ja els portem tocant un temps. I això, hi ha temes més recents, hi ha temes més antics, que ja fa temps que els toquem. Clar, a mi em dona la sensació, no?, i ja em corregireu, però parlar de Pere Martínez de Sant Cugat, pràcticament tothom sap qui ets, no?, ja sigui per la teva trajectòria al flamenc, però jo crec que també perquè has estat molt involucrat a la ciutat, és a dir, has tocat en molts escenaris, jo me'n recordo que vas col·laborar també amb l'Esbart, no? Sí. I també em dona molt aquesta sensació que parlar de tu és parlar d'algú que juga amb els marges, no?, del flamenc i que els barreja això, doncs, amb un ball, amb una coreografia d'Esbart, jo crec que a molt poca gent se li hagués ocorregut en el moment de dir què hi pinta, no?, o quina fusió pot tenir un cantant de flamenc amb l'Esbart de Sant Cugat. Clar, seria com difícil de portar-ho a terme, no? Si no forma part de tu ja. Clar, perquè, com bé dius, amb l'Esbart jo vaig formar-hi part també com a ballarí d'adolescent. I és que el fet de conèixer la cultura, conèixer el terreny, les altres músiques, o conèixer simplement... O el fet de prestar-se a conèixer-ho, no? D'obrir la ment, de no tenir limitacions. Exacte. Per exemple, que després, em sembla que ho sentirem, faig alguna cosa amb orquestra, també, sinfònica i tot, i al principi era com, ostres, m'ho planteges, m'agrada, però com m'hi fico jo aquí? I no sé si és des de la il·lusió, des de la inconsciència, o l'atreviment... O des de les dues. Sí, exacte, que he dit, fem-ho i ja està. I oblidar-te de... de si estàs fent... de com etiquetar el que estàs fent, no? Absolutament. Perquè ho fas i després ja li donaràs el sentit, o ja veuràs que forma part teva, o la gent ja veurà que forma part teva el posar la veu flamenca en qualsevol territori. No, i que escapar d'etiquetes. A mi m'agrada molt parlar amb tu perquè em dóna la sensació que quan parles de música parles molt des de l'estómac, des de la pell, no? Molt des de la sensació. D'on et neix aquesta...
pulsió pel flamenc, perquè som més o menys de la mateixa generació i és veritat que potser no és el més comú d'escoltar o de que t'atraigui no ho és, com a gènere. No, va ser... Jo crec que... Clar, la qüestió, la passió per la música i tal ve de sentir-ho a casa amb les meves germanes, amb els meus pares, de posar música i disfrutar-la, no? Inclús cantar i posar-la a tot volumen i estar allà present i no sé, això jo crec que pot ser que ens uneixi a tots, no? Més o menys tots sentim això. Després veus que entre amics i tal, pues, se't dona bé cantar. I és el que sempre et toca, no? Sí, i es disfruta i es crea aquell moment i tal. I llavors és com, vale, pues, és com molt natural, bastant fàcil en aquest sentit de dir, em permeto fer-ho sense que al principi sapigués ni res de música, ni de notes, ni d'estils, ni res d'això. Sí, per intuïció pura. Sí, totalment. I el flamenc en si? Perquè jo crec que un dels teus avis ve de Múrcia, si no m'equivoco, sí. L'altre ve de Reus. No sé sí. Si això també hi ha part d'aquesta herència, d'aquest mestissatge que dèiem, no?, del flamenc que porta tantes tradicions amb ell. Sí, és un exemple. Amb el meu avi, sí, el que va venir de Múrcia, sí que li agrada el flamenco, però és aquella qüestió que no saps ben bé com es transmet, si es transmet per qüestió d'herència genètica o, sí. Saps? O... Perquè jo el vaig conèixer, però amb 4 o 5 anys ja va marxar i ja no vam fer una unió. Si no és allò que ell fos qui et posava els discos, els casets... Exacte. Això. Va ser com més tard amb la meva tieta, amb el meu tiet, el meu pare, de dir, ostres, pues el iaio també sentia això. Sí, reconèixer tant tu coses del teu avi, encara que no haguéssiu compartit aquest vincle amb la música. Sí, clar. És la petita unió així dels conceptes que més o menys coneixem de transmissió i tal, que jo puc raonar. L'altra part seria dir-te, pues no tinc ni idea. No sé per què el flamenco, no? M'ho posen uns amics, m'agrada i m'hi fico, perquè m'agrada la forma en què la veu transmet l'emoció. Absolutament. Escolta, doncs, hem començat escoltant pare, ara estàvem parlant d'avis. Et sembla si tornem a escoltar alguna cosa en directe? Què ens tocareu? Ara farem les boleries de Lorca. Vale, però sí. No de Lorca d'on ve el meu avi, sinó de Lorca, Federico García Lorca. De Federico García Lorca. Doncs crec que ara millor tornar a aquest seient a qui el llueix més i n'heu-vos escoltat directe. Per cert, que no us he recordat, perdoneu, que els que esteu per aquí, això és una conversa sonora, però no només a dues bandes, sinó amb cercles, és a dir, que si en algun moment teniu ganes de fer-li alguna pregunta al Pere o al Marc també, cap problema, ens heu de la mà i ens ho dieu. I ara sí, us deixo amb el següent tema. Moltes gràcies. Arribita. Subí a un pino verde por ver si la divisaba, por ver si la divisaba. Y solo divisé el polvo del coche que la llevaba, ay, del coche que la llevaba. Anda, aleo, aleo, anda, aleo, aleo. Ya se acabó el alboroto. Y ahora llega el tiroteo, y ahora llega el tiroteo. Y en la calle de los muros
paloma, mataron a una paloma. Yo cortaré con mi mano la flor de su corona, la flor de su corona. Anda, aleo, aleo, anda, aleo, aleo. Ya se acabó el alboroto y ahora llega el tiroteo. Y ahora llega el tiroteo. Tengo los ojos azules, tengo los ojos azules, hay el corazoncillo igual que la cresta de la lumbre, hay el corazoncillo igual que la cresta de la lumbre, hay la luna es un pozo chico y las flores no valen nada, que lo que valen son tú. Cuando de noche me abraza, que lo que valen son tu brazo, cuando de noche me abraza. Veinticuatro horas del día, veinticuatro horas que tiene, y si tuviera 27, tres horas más te querría. Ay, si tuviera 27, tres horas más te querría. Ay, la luna, un pozo chico, y las flores no valen nada, que lo que valen son tus brazos cuando de noche me abrazas, que lo que valen son tus brazos cuando de noche me abrazas. Me he equivocado,
Ay, que me he equivocado, que el de la mula gorda, mamita mía, no es mi marido, que es mi cuñado. Ay, a mi caballo le eché, ay, hojitas de limón verde, y no la quiso comer. Ay, hojitas de limón verde, y no la quiso comer. Tengo una tera, tengo una tera, tengo una tera, tengo una tera, donde yo duermo mi borrachera, donde yo duermo mi borrachera. Bé. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Brutal, no sé com esteu estava vivint això dins de casa, perquè realment això s'ha de viure en persona. Una cosa, abans, ara estava pensant mentre t'escoltava, que has dit, no, jo quan vaig començar va ser molt per intuïció, no? Perquè pensava, diu, jo cantava sense tenir-ne ni idea, sense saber si això sonava, quines notes eren, però clar, després sí que et vas formar. Sí. Vas anar al taller de músics. Sí, després vaig anar al taller de músics. Vaig anar realment a buscar que algú m'ensenyés una mica la... com funcionava, justament, el flamenco, perquè el flamenco sí que em va costar molt de zero saber com funcionava la qüestió del compàs, la qüestió dels melismes que fa la veu, els jocs que fa la veu melòdicament i tal. Llavors em vaig trobar ja amb una profe, l'Alba Guerrero, que em va dir una mica, vale, tingues en compte totes aquestes coses. Sí, hi ha molta tècnica al darrere. Sí, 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 sí. Tècnica i molta, molta pràctica per i realment integrar-ho, no? En tu, el compàs i totes aquestes coses. No, clar, i és que veiem-vos a vosaltres dos, que ell, per exemple, està tocant la guitarra, porta un ritme amb... Tu cantes, portes un ritme amb les mans, un ritme diferent amb cada peu. Clar, tot això és molt complicat. Vull dir, pels que som de lletres, és molt xungo. Sí, sí, sí. Bueno, de fet, quan comencem ho assagem per separat, no? Primer les palmes, o primer el cante, el que sigui, però... com per separat. Després, quan tens molta pràctica, ho pots integrar. I ja ni penses com conduir, no? Allò que ja tens les marxes integrades, ja simplement disfrutes de la conducció i et deixes portar. Potser no t'entra la primera, però... Però acaba entrant. Ja saps com va. Clar, moltes vegades em dóna la sensació, i tu que ho has viscut des de dins, m'ho explicaràs millor, però que al taller de músics darrerament ens sentim a parlar molt, i ens sentim a parlar molt perquè hi ha grans músics de casa nostra que heu sortit d'allà, no?, i de música contemporània d'estils molt diversos, però que n'hem sentit a parlar, jo crec que en els darrers 4 o 5 anys, i fa molt que s'està fent el taller de músics i que potser no tenia aquell prestigi que tenien altres escoles de música, potser amb més trajectòria o més reconeixement. I no sé per què això. Jo crec que té una línia diferent el taller de músics, almenys fins ara, perquè ha intentat sempre donar sortida als escenaris, als seus alumnes. Llavors, a partir d'aquí... tant com una borsa de treball, diguéssim, pels alumnes, com projectes que feien ells per unir músics que som de diferents àmbits, del jazz, del flamenco, de la música contemporània o moderna. I això crec que surti des de l'escola, aquesta iniciativa, ja va imprimint un caràcter, jo crec, i una forma d'entendre-ho. I després, quan participes en aquests projectes i veus que funciona i veus que s'arriben a llocs que d'altra forma són impensables, no?, en el sentit de barrejar tants estils i tot això, dius, ostres, aquí hi ha alguna cosa diferent. Que no és tan canònic, no?, potser, que no és allò de la norma és aquesta i la música s'ha d'explicar d'aquesta manera, s'ha de viure d'aquesta manera, no? Exacte, sí, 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 sempre ho he sentit al taller de música, és com, la veritat està en la calle. En el sentit de aquí estudiem, aquí tal, tal, però després... Escolta què és el que passa, no? I com... Clar. Com olate, no? Exacte. D'alguna manera. Sí, sí, sí. Deixeu-vos, obriu i compartiu i feu música
de barrejar estils i tot això. Clar, jo crec que també un nom que va posar molt el taller de músic sobre el mapa és la Rosalia, no? Clar. Que tu vas ser company de classe, la Rosalia. Ara deixa'm fer el cotilla. I què? Com va anar això? Bé, bé. Bueno, fatal. No, a veure. No, no, realment... Amb Marc també va coincidir molt. De fet, tocava molt amb ella. I... No sé, amb el temps veus com aquella persona ja tenia molt clar des del principi el que volia i va anar perseguint fins que va trobar la seva fórmula i la seva forma de fer música i de sortir a la indústria una mica, no? Que és el que ha anat, no? És un titan de la música. Clar. Bueno, jo de fet me'n recordo quan va sortir el seu últim disc. Clar, jo crec que els últims temes aquests que han sortit potser ja està parlant d'una altra cosa. Sí, és una altra línia. Sí, però el CD jo crec que sí que tenia una part de flamenc, vull dir, molt impresa. I va haver-hi molt el debat que teníem tu i jo abans, no? Jo me'n recordo que a les ràdios ens en feien molt ressò de ha sortit tal purista dient que el que fa Rosalia això no és flamenc, que no se li hauria de donar un Grammy per això... Ja, sí, no? Sí. Que va reobrir molt tot aquest debat de les fronteres. Sí, molt necessari aquest debat, a més, perquè justament en el flamenco existeix molt això, molt. L'ortodoxia i els que et diuen el que està bé o el que no, o que s'apropien del flamenco per dir esto sí que lo es, esto no. I sí... Però encara tant, ara? O és una cosa de molt d'una generació... Jo crec que ara no necessitem el recolzament d'algú que ens digui si és o no flamenco, perquè és com, bueno, mira, jo faig el que em dóna la gana i ja està, no necessito ser acceptat en un col·lectiu, amb una moral o amb un criteri que no va amb mi. No? Llavors és com... Existeix, vale. Però potser no els hi fem tant cas. També s'aprèn a gestionar, suposo, ja amb els anys i amb la trajectòria, no? Pues vas deixant que això no et molesti més o et molesti menys. Clar, una cosa que t'ha de limitar en la teva forma d'expressar i de sentir la música, al final, ni que estigui molt present, dius, bueno, és que això no em val la pena escoltar això perquè em limita. Clar, no m'aporta res. Clar. Bueno, de fet, si els hi fessis cas, no faries coses com això que escoltarem ara, que és combinar flamenc i orquestra. Sí. A veure. I tant. Sí. No? Ni mà ni mena. Vale. Com va passar això? Com neix aquest projecte? Això va ser... Això amb l'Enric Palomar, que era el director artístic del taller, que té molta culpa també d'aquesta forma de pensar sense fronteres i juntant diferents estils. Em va proposar... Bueno, ell havia fet coses amb el Miguel Poveda. Sí. Miguel Poveda i orquestra, sinfònica... I el Miguel Poveda, en un moment donat, ja va dir... Bueno, ja no ho faré més, això. I li faltava un cantaor que ho fes. Llavors, estant jo per allà pel taller, va dir... Va entrar una classe i ens va sentir a tots els cantaors que hi havia per allà, i va dir, hosti, anem a fer coses. You are the one. Sí. Tens per fer un cafè? Tens 10 minuts? Sí, sí. Vale. I ja em va enganyar. Sí. En el bon sentit. Llavors, el que et deia abans, no? pues fem-ho, si és que és música, no? I és una idea teva sobre el rèquiem, aquest és el rèquiem a Enrique Morente. I tot el que sigui música des d'un lloc sincer i honest i que em vingui de gust fer-ho. Important. Important, perquè, clar, amb aquesta obra, per exemple, vaig estar un mes i mig només estudiant això. Ostres. Amb partitura i tal, que no és el que usualment utilitzo jo per apropar-me a la música. I era com... És un altre món, totalment. També el clàssic, no? Té una altra forma
de respirar, de tempos, de preparar-se als assajos, als concerts, i al final és com, hosti, si no ho hagués fet m'hagués perdut tant. Clar, perquè també hi havia cor, no?, a part de l'orquestra. Sí, exacte. Com reaccionen ells? Vull dir, clar, per tu, suposa... No, és el que deies, no?, també de dinàmiques de feina. Ara deies, jo, per fer això, he de treballar unes altres maneres de respirar, de mètriques, de tal... Entenc que per ells també deuen flipar una mica en el primer moment que se'ls proposa fer un projecte com aquest. Sí, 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 sí. A més, pels tempos flamencos, no?, l'Enric Palomar utilitza boleries, soleà, tientos o tanguillos, ritmes que són del flamenco. Jo et dic que sí perquè em sonen els noms, però si ara em fessis dir quina diferència entre un i altre, també dic que no t'ho sabria dir, eh? No, no, si són... Clar, clar. Però, a més, que no són usuals. Sí, sí, exacte. Bueno, van fer un treball molt especial, realment, perquè inclús el director del cor es veien problemes a vegades de dir, ostres, com dirigeixo això, no? I nosaltres aquí, ole. I l'altre... No em ve sal. I nosaltres dèiem la partitura... Però clar, és que pensava, el diàleg que teniu amb el Marc, això amb una orquestra i amb una coral, difícil, vull dir, perquè cadascun era per la seva banda. Clar, a més està el director allà, no?, com dirigint tot aquí, allà, no sé què... I sembla que no faci res el director, no?, que això sonarà sol. I a part, jo també estava així mirant el públic i alhora, amb el rabillo de l'ojo, mirant el director perquè em donava l'entrada, no?, i no equivocar-me. Clar, ells... I a més també amb la qüestió de la tècnica de la veu, després quan sortíem del concert em deien, però com fas això, com fas allò, no?, perquè nosaltres ens han ensenyat d'una altra forma i tal. Clar, ells la deuen impostar més, no?, la deuen col·locar en un altre lloc. Total, sí. Jo que em permeto a vegades com trencar la veu, allò que no seria la tècnica més depurada, em deien, però hi fas això i no et trenques? I sí, sí. I demà que tens concert tornaràs a fer-ho i tornaràs a sonar, no? Exacte, sí. Sí, sí, vosaltres també ho podeu fer. O sigui, vas crear una petita revolució en la coral, no? Sí. Algun flamenco vam... Algun clàssic el vam portar al lado oscuro. I això era amb orquestra, però deixa'm també que escoltem una altra cosa, perquè també has treballat amb coble, que això ja també ho trobo al·lucinant. Per tallar aquesta cançó, vull dir, clar, jo he de fer així perquè jo continuo parlant amb tu, però... Clar, aquí tenim Maria del Mar Bonet, una copla i cantat en flamenco. I quadra. I quadra? I quadra. Us agrada o no? Bueno, ara que diré que no... No se senti gens cohibit. No, clar, sí, és l'atreviment a fer-ho, no? El límit més gran, jo crec, perquè després es troben les fórmules, es troba el repertori, es troba com convenir els dos o tres mons que per allà hi ha diferents, no? Clar. Abans ens deies que en el cas de l'orquestra per l'Enric Palomar, que havies acabat en aquell projecte, en el cas de la cobla, com hi arribes? Va ser... Doncs un integrant de la cobla ens va veure el tant records que fèiem amb l'Esbart i va dir, ostres, això... Hem de fer un disco d'això. I dic, però què vols dir? Sí, amb una cobla que jo tinc. I dic, ui. Espera, que m'has molt embalat, no? Clar, però la tenia la idea molt clara, el Martí Font Clara. M'ho havia d'haver vist venir, no? Xist. I sí, va venir amb la idea, amb el Vicenç Martí va fer els arranjaments. De fet, alguns arranjaments són fets pel Vicenç Martí, però la idea de portar el que volen aquesta gent per tanguillos, originalment és de meva, de l'espectacle Tant Records. O el pare també el fem amb tangos, un altre arranjament. I vam fer un repertori de cançons per la llibertat, una mica reivindicatives. I volem fer gravació
La farem, de fet, a principis d'abril, per treure el disc. O sigui, estàs amb el projecte gravant els 4 o 5 temes que voleu fer amb el Marc perquè la gent pugui sentir una mica això, amb el projecte d'enregistrar un disc amb Cobla. Sí. I l'orquestra també serà un disc? No, amb l'orquestra no. Estem intentant, en els directes, gravar-ho, però és que és molt complicat que surti un... O sigui, hi ha d'haver un desplegament tècnic. La sonorització no ha de ser molt complicada perquè soni exactament tot com ha de ser. Exacte, que soni bé per un disc. El directe sona espectacular, però després això portar-ho a nivell tècnic al disc és complicat. Escolta, doncs com que dius que el directe sona espectacular, fem un altre tema en directe amb el Marc. Vale. Què feu? Ara farem... Jo tinc la xuleta, eh? Farem la soleà. Farem una soleà. Cante clàssico flamenco. Perfecte. Doncs vinga, Marc, tot teu. Aquesta soleà la vam arreglar amb el Marc. De fet, tota la proposta musical és del Marc. I vam encaixar unes lletres perquè anessin totes en un mateix sentit. Però esto es cante clásico, flamenco. No hay nadie en este mundo que te quiera más que yo. No hay nadie en este mundo que te quiera más que yo. Debajo tierra me donde no me vea Dios. Debajo tierra me donde no me vea ni Dios. Y el espejo en que te mira, te dirá cómo tú eres. Te dirá cómo tú eres, te dirá
todo, tú eres lo que no dirá. Son los pensamientos que tiene y el espejo en que te mira, te mira todo. Que tú te fueras a tu casa, que a tu casa tú te fueras y yo me voy a la mía. Que tú te fueras a tu casa y yo me voy a la mía. Ha llegado a mí la horita de que mi gusto se logre. Ha llegado a mí la horita de que mi gusto se logre. Yo no me he muerto de pena porque no supe sentir. Yo no me he muerto de pena porque no supe sentir. Y a mi corto entendimiento le agradezco yo el vivir. Yo no me he muerto de pena porque no supe sentir. Que toquen arrebato las campanitas del olvido, que las campanas del olvido, que toquen arrebato las campanitas del olvido, que las campanas del olvido, que vengan ya, apaguen el fuego que esa gitanita encendió, que toquen arrebato las campanitas del olvido, las campanitas del olvido. Vale, fenómeno. Vale. Eso. Eso. Gracias. Escolta, que ara pensava que no t'he preguntat com us vau conèixer amb el Marc. Abans ho parlàvem perquè era, crec que ja fa 10 anys que ens vam conèixer. Justament quan jo vaig anar al taller, ell també estava començant a acompanyar el cante flamenco. O sigui, els dos estàvem començant. I la professora que em tenia a mi el coneixia amb ell i va dir: vente a les classes i aprendes a acompanyar, empiezas a aprender a acompanyar el cante. I els dos estàvem començant, però ja, no sé, jo d'un principi ja vaig dir: uau, uau. I estava començant, saps? Tenia 15 anys. Ostres! I jo tenia 21, així. I a partir de llavors ja estava tot va fluir. Sí, ja estava tot fet.
I a nivell personal, pues, madre mía, me lo como. Home, jo crec que si no hi hagués aquesta química personal, no hi hauria tampoc la química musical, i menys, no? La música que feu. Però totalment, eh? Sempre vas fent projectes i coincideixes amb diferent gent i veient que això no és, o sigui, no és tan fàcil. No és tan habitual? No, o sigui, que connectis amb tothom d'aquesta forma, no. No, oh, ja. Saps? És com una qüestió de química. I pues, quina sort que he tingut de que això flueixi. Perquè, bueno, ja us podeu fer la idea del que és cantar quan aquest home t'acompanya i quan assagem i ve a casa amb aquesta energia tan maca. És un regal, una bendició. Tu també, Pere. La veritat, eh? Perquè els que estiguin seguint amb streaming, que no sé si s'ha sentit, el Marlí Cabell també, que era recíproc. Una cosa, quan abans em preguntava sobre projectes que estàs gravant aquest any, clar, n'han sortit dos, però jo sé que hi ha un tercer, sí, de disc. A veure, que ara em mataran potser, perquè crec que tenim una cançó de les... Mira, la podem escoltar? Vale. Los Aurora. Va, què és això? Sí, sí, sí. Què és aquest projecte? Aquest projecte que vam fer a partir d'una proposta de l'Auditori de Barcelona, que em va trucar i va dir que estàvem preparant un cicle de concerts en relació a Manuel de Falla. No, perdona, estàvem preparant un cicle de concerts que anaven relacionats amb la programació de la OBC. Val. I van dir, tenim un concert de la UBC de Manuel de Falla i havíem pensat que tu fessis alguna cosa relacionat amb el que tu vens fent al flamenco, però amb cançons de Falla i tal. No, eh? Vinga, otro reto. Vamos allá. I com ho fem perquè... Bueno, ho vam amb piano, estava clar. Piano, bateria, baix i el baile. Que vaig dir, al punt del baile... No? Li donarà... Sí, sí, sí. Jo vaig dir, no era necessari, diguéssim. No estava a la proposta. Exacte, no estava a la proposta. Però vaig dir, això ho hem d'integrar tot, perquè la música de Falla també és molt dancística. I així ho vam fer. I vam començar a partir d'aquest projecte. El primer disc és tot d'aquest repertori de Manuel de Falla i algunes cançons de Lorca. I ara aquest segon és més el disc propi, on tot el grup hem aportat, on tots hem composat els nostres temes, vale, agafant les lletres de poemes de poetes. I ara estem en això, en el segon disc, que sona amb... Té flamenco, té jazz com el primer, però també té un punt més rockero i més contemporani. Ostres, que guapo. O sigui, 2021, tres projectes diferents, a més, tots molt diferents, literalment, vull dir, perquè és que cadascun és un univers diferent, sí, però que jo crec que dona molta esperança, sobretot venint del 2020, del que venim. Sí. No n'hem parlat, i en parlarem només aquesta pregunta, perquè estem tots ja una mica fins al monyo, però òbviament ha estat un 2020 molt dur, i especialment per la cultura i pels que us hi dediqueu. No sé com l'has viscut tu. Sí, és dur a nivell professional i emocional, també. Sí, és complicat. Sí, perquè, a part, jo personalment hi ha moltes coses que no entenc, hi ha moltes incoherències. Llavors és com, bueno, pues, esto es lo que hay, no? Teníem gires pels Estats Units, que encara no hi ha anat mai, però ja les teníem preparades amb Los Aurora. I clar, això, havíem d'estar 3 setmanes pels Estats Units, teníem concerts a Alemanya, teníem una gira molt, molt ben muntada fins a finals d'any. Clar, això anímicament... Al principi, mira, si et dic la veritat, al principi va ser com, uf, que bé, un parón 15 dies, no? Sí, crec que molts vam tenir aquesta sensació. Mira, sí. 15 dies no està mal, va. 15 dies tu em pintaré l'habitació, el que sigui, no? Bueno, faré ioga, aprofitaré per fer tot allò que no faig mai, no tots aquells bons propòsits que vam fer en 15 dies de... Serà magnífic. Sí, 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 uah, sortiré nou d'aquí. Sí. I millor. Sí, exacte. Aprendré i tot, no?
però això em va durar dos dies, perquè el bajón, quan et dones compte i van sortint, que es va renovant els 15 dies, 15 dies, 15 dies, era com, vale, vale, això... Ja m'he pintat l'habitació i ja no tinc res. Sí, sí, ara el garatge, vinga, ordenar el garatge. No, però molt dur en aquest sentit. Jo vaig estar com un mes allà tancat a casa, que... Clar, escoltava molta música, moltes pel·lis, llegia i tal, però era com... Sí, però és que... Bueno, molt cap a dintre, saps? Molt tancat. Molt tancat, tot, molt... Però bueno, també et dona coses bones, o com tota la vida, no? Que tot el dolent té una lectura també positiva. I aquest temps, al final, sí que li dones la volta, i després dius, bueno, bueno, anem a donar-li la volta, i mira, pues, justament és aquest 2021, aquests tres projectes de gravació i tal, potser sense tants mesos de tranquil·litat i de peron cultural i general, clar, però en el sentit que no podem fer concerts, t'obliga a estar a casa. A donar-li aquestes voltes, no? Exacte, i idear coses. Sí, sí, i ara hi haurà un tap allà. Tant de bo! De propostes i de coses, jo crec que... Tant de bo que el 2021 vingui carregat de totes aquestes propostes i més, i el 2022, i que tota aquesta cultura que ens hem perdut durant cultura i vida, i en general, però sobretot en el vostre àmbit, que el podem gaudir ara aquest 2021. Sí, sí, sí. Ajudeu-nos a construir cultura, que és molt important per la salut mental, exacte. Sí, sí, absolutament. Gràcies per estar aquí, que ja ho esteu fent, Absolutament. Jo crec que, com que ara ja portem molta estona xerrant i hi ha confiança, et podem demanar dos temes en lloc d'un i així ho tanquem com Porto Lo Alto, et sembla? El que abans de tocar... Clar, abans hem dit a la gent, no sé si algú vol preguntar-vos, però és allò de, si algú vol preguntar, més que res que quedi dit que si algú té ganes de fer alguna aportació tal, que hable ara o que calli per a sempre i els escoltem en el Marc i en el Pere, dos temes. Sí, pregunteu el que us vingui de gust, qualsevol cosa. I si no, jo crec que està tot dit, sí. Però també havia sentit, tenim ganes d'escoltar-lo, va. És que es feia molt bé la feina. Sí, serà això. Quins tocareu? Farem la Leyenda del Tiempo, la versió que hem agafat d'Enrique Morente. I després, per acabar, un tema de Lluís Llach. El de Vida. El Vida, sí. Mira, doncs va, jo m'aixeco ràpid i així us escoltem. Moltíssimes gràcies, Pere. Moltes gràcies a tu, un gust. Gràcies. Corazón del sueño
Ay, cómo canta el alba, cómo canta. Qué témpano de hielo azul levanta. Ay, cómo canta el alba, cómo canta. Qué espesura de anémona. Thank you.
la Mercè alguna onada. Mentre tot això m'arriba, que la força d'arribar-me, potser tingui temps encara de robar-li a la vida i així omplir el meu bagatge. Mentre tot això m'arriba, vida, vida. Mentre tot això m'arriba, vida. Veig encara els meus ulls d'infant que busquen més enllà del glaç del vidre un color a la tramuntana. M'han dit les veus assenyades que era inútil alcançar-me, però l'insomni mai no em cansa i malgrat la meva barba sóc infant a la mirada. De vegades veig encara vida, vida. De vegades veig encara vida. D'una veu que ja s'apaga, que a mi no m'ha de fer pena, que a mi no em farà cap pena. I aniré de branca en branca per sentir allò que canten nous ocells del meu paisatge, que a mi no em farà cap pena. Vida, vida, que a mi no em farà cap pena. Buscar-me té permís per entrar a casa, però que sàpiga des d'ara que jo mai podré estimar-la. I si amb ella he d'anar-me'n, tot allò que de mi quedi siguin cucs, cendra o un acord del meu viatge, vull que cantin aquest signe. Marc López, la guitarra. Molt bé. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies per venir. Vale.
Gràcies, Jordi, Pau. Moltes gràcies. Maria, que bé. Mar, moltíssimes gràcies. I tornem una conversa sonora el 9 de maig a missa. O sigui que, si això us ha agradat, repetim el 9 de maig. Moltíssimes gràcies, ha estat un plaer de debò. Igualment. Moltíssimes gràcies. Merci. Moltes gràcies. Thank you.